aprofitant que és Nadal, avui farem galetes estil alemanyes. Com a ingredients avui tindrem farina, sucre, sal, mantega, canyella, ous i per últim motlles de lletres. Ara hi aboquem la farina I també abocarem el sucre, la canyella i un bon pessic de sal. I ara ho remenem ben remenat dins d'un bol. Ara tirem la mantega tallada a trossets petitons. I ho anem a remenar. Com veieu, costa una mica de remenar, però quan ja afegim els rovells, quedarà més homogeni. Ara ho anem a barrejar. Som-hi. Ara ficarem la massa una hora a la nevera i ja la tenim ben barrejada. Ja l'hem tingut una hora reposant a la nevera i ara l'anem a estirar amb el porró, més o menys que quedi del gruix d'1 centímetre. Ara, amb l'ajuda dels motlles, començarem a fer lletres. I amb l'ajuda d'una cullereta, al seu mànec, emputxem la lletra i la deixem caure. Ja tenim la V baixa. La I. La N. I així anem fent. Ara, amb els motllos ja hem fet noms, lletres i formes i ara els posarem al forn a 190 graus fins que més o menys estiguin doradetes. Seran aproximadament uns 7-8 minuts. Ja els hem tingut 8 minuts al forn i ja estan a punt. Ja els podem menjar. Bon Nadal!